Bon dia, amigues i amigues de Compromís, de nou així a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Brussel·les sense núvols, Brussel·les assolejada, amb una temperatura molt agradable, al contrari del que heu estat patint allí amb l'ona de calor i, per supost, des d'ací, una abraçada molt forta a tota la gent de la Marina després dels terribles incendis, aquests incendis destructors del nostre patrimoni forestal que ens obliguen a continuar la lluita per la prevenció, sobretot, i contra aquests actes absolutament destructors i terribles. Una abraçada molt forta, de veritat, a tots els companys de la Marina. Esperem que es pugui recuperar el més pront possible aquest patrimoni, que la veritat és que ara ha quedat totalment destruït. Així, al Parlament Europeu estan passant moltes coses i en aquests moments que tenen molt a veure amb una qüestió fonamental, els diners. Ahir i avui, una reunió important de la Comissió de Finances del Parlament Europeu amb convidats del Consell, amb convidats de la Comissió i amb convidats dels diferents parlaments estatals dels estats membres de la Unió Europea, amb un objectiu molt clar, parlar, debatre, per definir la nova política pressupostària de les institucions europees, de la Unió Europea. Sabeu quina és la nostra postura? Nosaltres volem que la cessió de diners a les institucions europees, a la Unió Europea, siga major per part dels estats, que n'hi hagi una major contribució per a que Europa siga més forta i tinga més capacitat d'actuació. Òbviament, en la línia que nosaltres volem, per defendre la justícia social, per fer front als desafiaments medioambientals, per posar en marxa un canvi de model productiu, un canvi de model energètic que siga realment sostenible, una nova agricultura que siga realment sostenible i, en aquests casos, per poder també fer front a crisis tan importants humanitàries com la crisi dels refugiats, que recordeu, no són refugiats, voldrien ser refugiats, són solament persones que estan fugint de la misèria, de la guerra, de la destrucció, que volen salvar la seva vida i que se troben amb les portes tancades per aquesta Europa tan insolidària. Doncs bé, els debats són molt importants, estan encara en marxa, dins de poc acabarà la reunió i el que sabem és, les notícies no són bones, els estats continuen tancats sobre ells mateixos, no volen cedir més part d'aquest pressupost a la Unió Europea, són molt reticents a construir aquesta Europa i estem vivint uns moments d'euroscepticisme, abonat a més pel resultat del Brexit, per la qual cosa no pareix que això sigui la línia d'actuació. Nosaltres anem a continuar, òbviament, defensant la nostra línia. I recordem que mentre està parlant així de diners públics, d'intentar tindre un pressupost major, hem conegut la sentència que ha condemnat el govern d'Irlanda per haver permès que Google no pagara els impostos que devia. Ha quedat molt clar que fer la competència entre els diferents estats premiant les grans multinacionals amb excepcions de taxes, excepcions d'impostos, és il·legal. Tots aquests diners públics podrien haver-se després invertit en l'economia social, podrien haver-se invertit en solucionar els problemes estructurals que té Irlanda, que ha passat de ser el tigre celta, recordeu, a ser un país amb una crisi estructural importantíssima i amb uns nivells de pobresa que no havia conegut en els últims 50 anys. Per tant, ha quedat clar que beneficiar a les multinacionals realment és il·legal, però a més és absolutament improductiu i a més és absolutament antiinsolidari i el que provoca és que els governs no puguen respondre a les emergències socials que en aquests moments en Europa són molt urgents. Per tant, una setmana que gira al voltant del tema econòmic. Anem a veure exactament com acaba aquesta cimera, però ja us dic que no sonen bones notes musicals. I nosaltres, per a començar una miqueta, se n'anem esta nit de festa, perquè avui celebrem a Molenbeek. Ja sabeu, aquest barri estigmatitzat pels mitjans de comunicació dient que era el viver dels jihadistes, un barri humil d'ací, de Brussel·les, on viu gent que el que vol és viure tranquil·lament amb la seva família, amb els seus amics i poder tindre un horitzó de vida digne. Doncs bé, se n'anem a Molenbeek a celebrar la segona festa Estellers a Brussel·les. La segona festa en homenatge a Vicent Andrés Estellers, el nostre gran poeta, amb 100 persones que ja han confirmat la seva assistència, molts valencians que viuen ací i que necessiten trobar estos moments per a utilitzar-los com a punt de trobada, reivindicant el que Estellers sempre reivindicava, que les coses més humils, més pròximes a nosaltres, podem trobar la felicitat. I nosaltres segur que la trobem esta nit, ací, a la segona festa Estellers de Brussel·les. Encara esteu a temps, si voleu vindre, només heu de dir-ho.